La derrota a la pista del Liberbank Cuenca d'aquest passat dissabte complica una mica més el final de temporada del Freiking Balomano Granollers de cara a fer-se amb un dels dos bitllets que encara estan disponibles per jugar a Europa la propera temporada. Els d'Antonio Rama ocupen a dia d'avui la cinquena posició de la taula, empatats a 32 punts amb la Banca de Mar de Lleó, però a dos de Balomano Logroño La Rioja, primer equip en posició europea, i a quatre del segon, el Bidasoa d'Irun. Amb cinc jornades per endavant, comptant amb el partit de divendres amb l'Atlético Valladolid al Palau i comptant que Cuenca jugarà a la EAKF en ser finalista de la Copa del Rei, el Freiking necessita acabar com a mínim tercer de la Lliga Sobal. Una missió més que complicada si es té en compte a més que d'aquestes cinc jornades finals, una d'elles és precisament amb el Barça. El calendari granollerí no és senzill i haurà de jugar amb Valladolid, Frigorífico Morrazo Cangas i Blendio Sinfín a casa i amb Barça i Benidorm a domicili. Per fortuna, el calendari dels seus rivals en la lluita per Europa tampoc serà un passeig i, per tant, els de Rama hauran de sumar tots els punts possibles per intentar aprofitar les possibles ensopegades rivals. Un panorama final de temporada que posarà a prova de nou a l'equip granollerí.